Bueno, jo soc Javi Vilalta i sóc el director de l'associació Àmbit. Ja porto, mira, justament enguany fa 10 anys que estem així acompanyant pues, a persones privades de llibertat que han passat per la presó i en un procés de, bueno, molts de processos. Acompanyem a treballar des de si tenen un tipus d'addicció, si tenen un tipus de malaltia mental, i ens acompanyem una mica a tornar a la vida quotidiana, però no a la vida ideal, a la seva vida de cadascú, segons les característiques de les persones. Sí, absolutament. És el que fem. I conta'm una miqueta, si saps un poquet quina és la història d'Àmbit. O sigui, Bueno, sí, Àmbit és un procés. Àmbit és un procés perquè és el fill, podríem dir, és un dels fills del Casal de la Pau. Casal de la Pau, que és una entitat arrelada, ja porta 52 anys així, pues, el Casal de la Pau se va, pues, com un arbre, no? Va caure dos fruits, que un és Iniciatives Solidàries i l'altre Àmbit. De fet, Àmbit, quan vas començar així, va ser una continuació en l'alberg que ja tenia així el Casal de la Pau. Claro, entonces el alberg no estaba aquí ubicat, estava ubicat en un solar que estava darrere de la Guàrdia Civil i, bueno, ahí van a haver uns canvis, al final se va procedir a comprar esta casa. I a mi la van fundar 5 persones, al final persones particulars, no hi havia darrere ni cap gran formació, ni empresa, ni res. Jo crec que són uns tios que avui en dia jo crec que s'ha perdut molt, no? Gent amb molta valentia, la paraula valentia, molt de risc, i, bueno, vam créixer alberg i a mi va néixer l'any 93. L'any 93, en un espai que treballant a la presó de Picassent, en una filosofia que no creguem en la presó com un espai pedagògic, un espai de solució als problemes, sinó, de fet, la presó, en aquests anys, no deixa de ser el que és un espai opac, en un muro, en el que no sabem el que passa darrere. Nosaltres el que intentem també, en aquestes que no sé, és dir el que passa dins, no? De fet, un dels últims projectes que hem fet els últims anys és crear l'Observatori de Drets Humans, Salut Mental i Presó, per a denunciar el maltractament sanitari que hi ha a les presons. No? Però, bueno, Àmbit té una història, jo crec, de gent molt apassionada, molt interessant, amant de les persones, que van crear l'alberg, i després, d'ahir, poquet a poquet, va evolucionant, i va ser una de les entitats pioneres en tema d'OVIH, perquè hi havia un soci que tenia la sida en aquella època i va estar molt punter. I després, bueno, la pandèmia de la sida es va convertir ja en l'OVIH actual i, bueno, hi ha un tractament. I aleshores, 10 anys després, bueno, 15 anys després, se va descobrir que hi havia una altra pandèmia que estava eixint, que és l'abandonament de la salut mental per la societat i per la política, no? Tant estatal, local. I, de fet, avui en dia, més del 40% de les persones que estan a presó tenen algun tipus de malaltia mental. Aleshores vam crear, junt en la unitat de salut mental, que aleshores la dirigia Manolo Gómez Benedito, van crear la primera vivenda de patologia actual de l'estat espanyol, que és l'EULUS, està allà al carrer Progrés. No és Nazaret, però bueno, són pobles marítims. I, bueno, el que fa Àmbit al final és acompanyar a les persones, en aquest principi jo crec que persones molt castigades, persones en una situació de malaltia, d'addiccions, persones que algunes podien tenir oportunitat, però tristament la societat li negava qualsevol tipus d'oportunitat, no? Entonces, la mancança de recursos. Jo crec que Àmbit durant molts anys és una entitat fonamentada en el voluntariat, i bueno, l'entitat ha anat evolucionant, i bueno, actualment pues, hem crescut molt. Jo crec que estem intentant ficar-nos límits, perquè clar, la realitat és que jo he descobert una cosa, que en lo social això no s'acaba mai, o sigui, tu dius, no, això anem una muntanya russa i tal com està la situació mundial, local i autonòmica, clar, la lluita contínua, és una cosa terrible, no, lo social. I jo crec que al final el que hem fet és una cosa, bueno, que està xula aquí en el barri. Jo crec que quan vam fer el 25 anys, les veïnes d'enfront, les de Fort les Netes, ens deia, ostres, quan vau aterrar al barri, que va crear molt d'impacte, no? Perquè persones que van obrir l'alberg justament, tal qual, i després hem de dir que estan molt contentes de tenir com a veïns enfront, perquè aportem tranquil·litat, la gent que ve així. Jo crec que hi ha que dir que la gent que trobem així que ve jugar-hi és gent bona, és gent que no mai han tingut una oportunitat. I la vida t'ha portat a nosaltres a subsistir, no? Jo crec que això és molt important. Que veritat. Sí, molt guai, sí.
Quanta gent sou així treballant? Ens han dit que sou una barbaritat. Sí, clar, jo crec que el que he contat ara és el principi d'àmbit, no? Jo crec que és una evolució. Després, bueno, nosaltres vam fer un gir, som una entitat actualment que apostem per la recuperació de les persones. És veritat que àmbit arran d'aquesta vivenda tutelada que hi havia allí són 6 persones, ara treballen 6 per a 6 professionals acompanyant de la mà de la xarxa del Marítim, perquè hi ha una xarxa molt potent, la red de salut mental del Marítim és superpotent, d'entitats que estan per tot el poble marítim, com pot ser ACOVA, pot ser la unitat de salut mental, la UCA del Grau, que dirigeix Tessa Orengo o Paco Pérez en la unitat de salut mental, que són gent també, per dir la Wikipedia, la Nazaretpedia. I nosaltres vam dir, ostres, anem a acompanyar les persones. Entonces tenim un programa que és el de vida independent, i aleshores, de l'Eulus va eixir gent, se n'anava eixint de la vivenda i la gent necessita on anar. I la gent se llogava les vivendes 2 en 2 i ahir en el Poblat Marítim ha arribat a tindre 12 vivendes. 12 vivendes de vida independent de lloguer, que hi ha 2 companys, Pau i Lorena, que els acompanyen. I què ha passat? Que aquestes 12 vivendes avui en dia sols ens queda una. Perquè els lloguers, els propietaris, acaba el contracte, tens que anar. Clar, ahir ne tenim actualment unes 18 vivendes per tot el territori, de l'Horta Nord principalment, però això ja dificulta l'entorn, on fa l'oci, el barri, perquè nosaltres ahir tenim un altre programa d'oci i acompanyament, que el que volem crear és un espai saludable i de convivència. Pues seria com la falla de, ¿no? La falla de reinserció, no? Fent activitats, fent, no? ¿no? I és com components, vas fent accions lúdiques, d'oci, d'esportives, de tallers de teatre que tenim i tal qual. Entonces, a la pregunta que m'has fet quan som avui en dia, pues ne som aproximadament uns 53 en l'equip, i l'equip està compost per la gent que treballa a la casa d'acollida de Nazaret, a la que estem, a la vivenda tutelada de l'Eulus, la vivenda tutelada que tenim als Pobles Marítils de Papallona, que és la primera també de l'estat espanyol de dones del col·lectiu vulnerable amb patologia dual i depressor. Segueix sent l'única a tot l'estat espanyol. I després tenim, bueno, hem anat evolucionant, que forma part del tal, i vam decidir apostar per l'interior. Per què per l'interior? Perquè creiem que les ciutats han fet fallida, no són espais avui en dia d'acollida, espais en què viure un lloguer d'una habitació val el que valia abans un pis, o sigui, estem parlant que una habitació avui en dia val 500 euros, una cosa loca. Entonces, bueno, vam decidir obrir un projecte a l'interior, als ports. L'Ajuntament d'allí, que és un ajuntament guai, que hi ha un vincle personal, no? Amb la família d'allí, tal, que vam dir, per què no obriu aquí, feu alguna coseta? I així generem treball, generem vida. I jo els vaig dir, home, nosaltres anem a generar vida en persones privades de llibertat, malaltia mental, sense i col·lectius vulnerables. I vam començar un xiquet projecte que era sobre, la idea era formar simplement sobre, hosteleria, ganaderia, i al final vam llogar 2 cases i al final portem un hotel, portem el restaurant, portem una granja de gorrinos i ara inclús portem les piscines. Això ha fet que tenim allí, i ara tenim allí 6 cases llogades de gent nostra, i 2 vivendes tutelades d'inclusió social, que estan funcionant molt bé. De fet, s'han concertat enguany. O sigui que, sí, no s'acaba, perquè la idea és que, al final, tu el que vols, necessites fer un procés d'inclusió, per una banda de salut mental, és l'itinerari complet, i en inclusió social portem un projecte de fa 3 anys d'acompanyar no sols les persones fins a l'alberg, sinó què passa després? Pues trobar-la acompanyant en la búsqueda de vivenda, de l'oci, de buscar el treball, i tenim un programa d'itineraris d'inclusió social que està funcionant molt bé. Estem molt contents perquè la gent sí que troba treball i allí en la comarca n'hi ha que dir que una casa, un lloguer, són 250 euros, tenen treball, entonces tenen un treball d'un salari més baixet, però al final si compenses, dius, la qualitat de vida, el que me costa viure allí, el que me costa a la ciutat, és un canvi guai, molt bé. Jo mirant la vostra pàgina web no acabo d'entendre, és una tonteria, però la diferència entre Eolus i Papallona, que són com 2 projectes? Claro. Nosaltres ens agrada ficar a tot noms. Això se diu, Paire, o sigui, l'espai, el projecte d'espai se diu Paire.
Després tenim la vivenda tutelada de mixta, se diu EOLUS. I la vivenda tutelada de salut mental, de persones amb problemes de salut mental greu, se diu Papallona. Però és que si no anirem ara... Tenim també unes vivendes de vida independent, que una està, li diuen Koala, que està en Pintor Maella. Després tenim una altra, nosaltres dos, una que se diu Spiegel, que ja està allà a Arbès, l'altra se diu Casa Escaleta. O sigui, tot li fiquem noms. O sigui, jo mateix me mareig, no? Però tot està en... Els nostres línies són dos. I bueno, són tres. La fase A, que treballem a les presons, treballem totes les presons de la Comunitat Valenciana actualment, menys Fontcalent no psiquiàtric. Després tenim la fase B, que serien tots els recursos propis, i després la fase C, que serien les vivendes de vida independent, que són que ells i elles se lloguen. I l'últim projecte que tenim, que no és més important, és el de reducció de danys, és acompanyar aquelles persones que viuen en situació de carrer, que han passat per nosaltres i tenim un vincle. Mira, que està ahí. Quan dius que EOLUS és mixta, vols dir que és d'homes i dones o que és de persones amb problemes de salut mental? No? És mixta, que hauria de ser mixta d'homes i dones, i després me falta una que me mataran els meus companys, que és Oronella, que és la vivenda de promoció d'autonomia, que està ahí en JJ Domini. Això sí que és mixta, que viuen homes i dones, sí. Nosaltres ahí, la qüestió de gènere ho tenim prou clar. Impressionant. I com, bueno, ja porteu anys, però com vareu entrar a les presons? O sigui, com s'entra a una presó a treballar qüestions de salut mental? Clar. Bueno, jo te puc contar la meva experiència. La meva experiència de com acabo en presó és perquè jo m'he dedicat a altres coses. Jo he sigut advocat, he sigut jurista de la Generalitat Valenciana i el que, bueno, va ser un crac personal, una qüestió, i vaig començar a fer voluntariat. Jo sempre he fet voluntariat i vaig començar a fer voluntariat en Maides, Fundació Maides i en Fundació per la Justícia. I de Maides vaig conèixer de prop dues qüestions. Una era la VIH, la SIDA i la salut mental. I després tinc una molt bona amiga, Raquel Boix, que era voluntària de pastoral penitenciària en la presó. Ella és advocada, entrava a la presó i me contava, jo deia, és una botxeria, tal qual, perquè tu la presó la tens molt llunyana, no? Claro. Jo vaig començar a donar uns tallers d'emprendedorisme i d'inserció laboral i t'impacta molt el que es comences a veure en la presó. Si tu sol entrar ja és impactant, perquè és un espai molt hostil. Però jo m'ha impactat molt el que me trobava allí, que olia tot amb molta injustícia, no? Molta aquí... Tu quan entres, dones la classe tal qual, te conten les pel·lícules, veus la gent, no? I es comença a descobrir que la gent... I jo crec que en el cas de Concha o Ferran o Alfonso, els que van estar així al principi, i Concha encara està, és a dir, jo crec que va impactar molt la injustícia que veus, que en una societat democràtica no pots permetre, però igual que això, igual que Esties, és una altra història brutal. Però és una qüestió molt pareguda a el que està passant, però entenem el que vaig a dir, el genocidi de Gaza, o sigui, tu la persona no la veus, però sí que tens tota la informació com a ciutadania i saps que estàs ficant ahí gent que l'únic dret que ha comès és que no té papers administratius, que sigui una persona legal, no, que la persona és il·legal, però administrativament no és legal, no? I en canvi està maltractada, una atenció sanitària carent, i ahí està, i mos ho diuen. Pues això és el mateix, no? Jo crec que la presó, nosaltres el que hem fet és posar en valor la dignitat de les persones que estan i fer justícia, no? Això és molt, molt important. D'ahí jo crec que uns projectes més xulos que tenim ara, tots són molt xulos, i és l'activisme que fem mitjançant l'Observatori de Drets Humans i Salut Mental, no? ODSP. Perquè ens va passar, inclús en un govern d'esquerres, va passar que, pues, clar, al final els polítics, siguin el que siguin, alguns ho tenen més clar que els altres, però siguin el que siguin, l'important és tindre empatia i sensibilitat. Em va passar que van tenir un conflicte, perquè les nostres vivendes són de 24 hores, i diria, pues això ho fem de 12 hores i ja està, i no cal tant, no? I jo, bueno, justament Mercedes Climent, que era el subdirector de tractament de Picassé, ens va dir, ui, pues vosaltres, tota la gent que ha passat per així, pel programa de salut mental, ningú ha tornat a presó. Hi ha un informe del 2011 de José Manuel Arroyo, que era el subdirector general d'Instituts Penitenciaris en àrea sanitària, que parlava de la porta giratòria, no? de les persones per a la salut mental. I entonces van dir, ui, i clar, sempre estem les ONGs
I nosaltres treballem en xarxa, no?, moltes ONG, però sempre està en la discussió. Hi ha uns que ens miren d'una altra manera, els que, mira, ja estan els rastafaris, mira, estan els ojeros, ja està. I vam decidir objectivitzar la demanda. O sigui, estem parlant de drets humans i de drets civils. I aleshores vam crear un observatori que la finalitat és dir quantes persones hi ha a la presó, quina qualitat de serveis hi ha, quants metges hi ha, quants psiquiatres hi ha, no? Tot. Vam objectivitzar el que hi ha. I anem a denunciar això. I hem donat uns terminis, ja portem... Mira, de fet, demà presentem el quart observatori en els informes que hem aconseguit que inclús els directors de medicina, no sanitaris de les presons col·laboren, ens donen les informacions, perquè ha arribat un tema tal, nosaltres preguntem a les persones privades de llibertat, altres ONGs, i doncs ho fiquem en un paper i a més ho fem de la mà del Col·legi d'Advocats, d'advocades punteres com Maria Fuster, que ha sigut presidenta de l'AEN, l'Associació Espanyola de Psiquiatria fins fa molt poquet, i Raquel Boix, Concha Calvet, l'Institut de Drets Humans de València. O sigui, hem dit, anem a ficar això i denunciar-ho i donar-li molta publicitat. Clar, perquè si no denunciem no canviem les coses. Clar, és la diferència de... Clar, és que hi ha una qüestió que pot ser col·laboracionista, no? O activista, clar, clar, estàs fent com una ONG activista, però estàs fent qüestions per part de l'administració, però si tot te pareix bé, no pot ser, n'hi ha que denunciar per canviar les coses. I això, jo estic supercontent perquè aquesta filosofia, aquest ADN del principi, jo que l'hem recuperat i som una entitat, jo crec que en aquest sentit, canyera. Que meravella. I, més o menys, o sigui, des del total desconeixement, perquè jo he vist un poc en la web que les fases, les 3 fases que ens has explicat, sí. Però no m'imagine com... O sigui, arriba una persona a treballar una persona que està en presó, no? Quin tipus de treball se fa? O sigui, com és el procés des que coneixes a aquesta persona fins que potser ets de presó i l'acompanyeu en un pis tutelat o l'acompanyeu en... Pues això és com un emparellament. No ho he dit, però crec que és com un emparellament. Mira, nosaltres en una de les qüestions que fem a les presons, que fem algunes presons, jo soc una d'elles, que tu vas a la presó i la gent t'envia una carta, bueno, sí, t'envia un document i diu, vull visitar-te, vull que me visites, t'envia una carteta, vull que me visites, i tu vas allí. Allí en la presó se diu instància, t'envia una instància, tu vas allí. Entonces tú vas y te haces una entrevista, y es como un match, como si fuera el Tinder, ¿no? Pero en verdad es així. Te entrevistas a la persona, oye, mira qué tal, me pasa això, i tu què vols de nosaltres? Pues jo vull, pues, clar, el dret penitenciari encara mantenim algo de valors, no?, democràtics, que és que la finalitat de la presó no és una altra més que la reinserció. Clar. O sea, hi ha una qüestió que és inconstitucional, que és la prisió permanent revisable, que és una qüestió, un gol per tota l'esquadra, però la finalitat de la presó és la reinserció. La persona entra a presó, està al primer grau, que és un grau difícil, i després ja està al segon grau, quan ja portem més de la meitat de la condemna, té dret a permisos penitenciaris per anar-se adaptant a la societat, i o avals, o a tercers graus o llibertats condicionals. Què passa? Que hi ha determinats col·lectius que potser no tenen entorn favorable o no poden tornar a l'entorn o són persones migrades que sol poden accedir a aquests permisos si hi ha una entitat social per darrere. La Comunitat Valenciana d'aquest tipus tenim Casal de la Pau, està Àmbit, està Pastoral Penitenciària, que a més aquí sí proper tenen un pis, aquí en la Punta està el piso Claver, està FISAT, en Castelló ara estem treballant perquè el CDR dels Maestrat estigui ahí, també la Pastoral, estan tots els llocs, Obra Mercedària, però n'hi ha molt poquet. Nosaltres donem un aval i tu entrevistes, i es comença. Nosaltres treballem en les presons, tenim totes intentat estandarditzar l'atenció. Tenim un equip de psicòlegs, treballadors socials, educadors socials que entren, que fem tasques, tallers, per exemple, tallers d'arteteràpia en els mòduls d'infermeria de salut mental, tenim el taller d'arteteràpia en altres mòduls i també socioeducatius. Són tallers d'acompanyament psicològic i de més. Durant 30 anys hem tingut un taller que portava la doctora Pilar Luna, ara s'ha jubilat, de ioga, amb voluntariat. Nosaltres sí que és veritat que hem optat de fa molts anys per la professionalització. Clar. Entonces, tot l'equip nostre és un equip professional. El voluntariat l'utilitzem per a qüestions d'acompanyament, d'oci i tal, però el tema... Entonces, allà venen i estem acompanyant i hi ha un procediment d'acompanyament i tal.
Entonces, quan venen aquí a l'alberg, és la porta d'entrada. Ja venen així, i a l'alberg, bueno, en el període d'estància, pues, estar pues, un permís, un tercer grau o una llibertat que són 6 mesos. No? Entonces, aquí ja es comencen a treballar. La meva companya, que porta itineraris sociolaborals, està ahí precisament acompanyant en la inserció laboral, a veure què hem fet en la vida. Però és que ens podem trobar, me va anar un xic que ell va ser un golfet fins als 18 i pensava, ai, a mi esto ja no va passar res, a buscar, que li van arribar 5 o 6 condenes, que vol dir que des del 18 fins al 28 va estar a la presó. Després va eixir a la presó i va tornar a recaure en l'addicció i va estar 10 anys més. Mare meva. I doncs ara eixit en 36. Pues el xic està venint així amb nosaltres, està formant-se des de la presó i ara justament està treballant, vas començar a... No, està en procés d'adaptació, està el projecte nostre de la muntanya, i vaig començar ara a treballar en hosteleria. Bueno, sobretot en cuiner, perquè ja sigut cuiner, ja sigut carnisser. O sigui, la presó el que fa és paralitzar una vida, destrossar-la, destrossar una adolescència, que si tu has estat enganxat a lo que siga, o has estat en situació de carrera, o has tingut un traspeu, i te pares i te fico a la presó amb quina finalitat? Clar, nosaltres tenim que desprogramar tota aquesta programació negativa que han rebut el sistema i acompanyar la persona. Hi ha casos que no funciona, però perquè no és el moment, perquè a més hi ha una qüestió que a mi m'ha impactat molt, que m'estic llegint el llibre, m'ha costat molt, però parla del capitalisme i la reinserció, clar, el neocapitalisme i la reinserció. Clar, nosaltres, quan volem una persona és, volem que siga... Ara mateix, no sé si ho heu vist, ara el xic este que estava a l'aeroport de Madrid, com se diu? Bueno, l'aeroport sí, ara se diu el president del govern, a Barajas. Ha sigut un xic que estava sense sostre i li havien oferit treball a un bar. I ara sí que era massa dur i que s'ha deixat el treball. El missatge que s'envia des dels mitjans de comunicació és molt dur. Perquè una persona, quan és del món de l'addicció, del món del carrer, que no té uns codis normalitzats de convivència, d'higiene i tal, volem que una persona coneixca, pam, ala, ja està, no. N'hi ha que refer tot el que s'ha desfet, o refer el que s'ha de fer per part de la presó i reconstruir a una persona que potser no mai li ha donat una abraçada, mai ningú li ha donat una oportunitat, o ha sigut víctima de violència de gènere. S'està parlant que el 7 o el 8% de les persones que estan a la presó són dones, i el 100% ha rebut maltractament o violència de gènere o han sigut assetjament. Clar, hi ha molt que treballar. Això no és el que reivindiquem, que és el que anem pitjor que mai, és en la prevenció, en la cultura dels col·legis, en la prevenció, en donar les oportunitats. Entonces, ese procés que tu me preguntes com pot acabar una persona treballant, nosaltres part de l'equip hi ha gent que treballa, no saps què passa per la presó. És a dir, és tornar a donar oportunitats sense pressa, en calma, en respecte, en cura, en estima. Jo crec que últimament estic una mica, part de l'equip diu que estic una mica monyes, però jo dic que és en amor incondicional. L'amor incondicional al final és acompanyar una persona, t'acompanyi. Que no pots, no passa res. Que pots, anem. Que ara no és el moment, doncs ja tornarem. Per deixar les portes obertes. Jo crec que és el nostre secret. Este matí, bueno, no és exactament la mateixa situació, però este matí estàvem en mare i una de les coses que parlàvem era de l'exercici del no, no? De que una persona li pots oferir un recurs, però que te pot dir que no i que part del treball és que aquesta persona te diga que no si en aquest moment no li serveix o si necessita un altre tipus de recurs diferent, no? I parlava ella de la por d'algunes dones a dir que no en aquest context, no? Com si mare els anara a dir pues ja no pots vindre, no? Si no vols, jo què sé, fer-te una foto per a un... Estàvem parlant de les fotos, no? Que ells no volien que es queden les fotos, no? I que sempre es demanen... Fes una foto de grup, i és com, bueno, per què, saps? No? I com que si algú diguera, no, pues ara no m'apeteix fer aquest taller, no m'apeteix fer això, les tires de mare, no? I ja por, no? Clar, això és que hi ha un canvi de model. Jo crec que ha canviat d'un model assistencial d'acompanyament a les persones a un canvi d'oportunitats. Jo crec que el problema no estava en les persones de col·lectius vulnerables, estava en el nostre costat. És l'assistencialisme de pobresa, tal qual, no. Jo crec que hi ha que tractar les persones com a persones adultes, i això a vegades passa en tota la línia de salut mental que portem nosaltres. Clar, és que tu tens que veure la persona com una persona amb capacitats. I acompanyar-la a la capacitat que pugui, això és molt important. I encara que la persona crega que no pot, acompanyar. Clar,
I en el tema laboral, per exemple, nosaltres tenim ara un hotel, un restaurant, una granja porcina. Clar, jo dic perquè no estava planejat, o sigui, no. Clar, i a vegades en l'equip diu, pues està fet això, tal qual, és que n'hi ha que entendre per què ha fet això, per què ha fet allò, o perquè té una actitud de control d'impulsos, n'hi ha que treballar això, n'hi ha que buscar la raó. Perquè si te quedes en l'anècdota, és com perquè una persona consumís. Pues la raó normalment no està en l'addicció, la raó és perquè una persona està darrere de... O sigui, n'hi parlàvem l'altre dia, no? I és un aprenentatge, per què consumim, per què tal? Sempre hi ha una raó darrere. Perquè si consumeren, em vaig a fer cap al·legato, no? Però tu tinguem el control. Però per què us tenen control i altres no? Però hi ha una qüestió darrere emocional. I ara hi ha un plantejament que està fent ara de que s'ha creat una societat molt malalta. Clar, però molt malalta a tots els extrems. O sigui, l'extrem d'una política que no està en la realitat, una societat que crea molta frustració en la joventut, una joventut que l'estem medicalitzant a lo bèstia. És una qüestió que genera una situació de frustració, una frustració que, a més, quan no t'ha donat, jo ja tinc 48 anys, però te vas adonant de necessitat, no? Després tu, quan has fet estudis o no has fet, o el que sigui, digues, bueno, vull tenir una vida digna, i ara com tinc una vida digna si no tinc accés a una vivenda? O tinc treball i no puc pagar el lloguer. És que estem arribant a una qüestió que jo no soc sociòleg, però pense que al final del segle XIX, quan aquella revolució industrial dels treballadors pobres, estem arribant a una situació molt greu i la política i l'administració no està donant resposta a això. I això és el principi de lo que va passar a principis del segle XX. I no s'està passant ara. El que passa que ara el moviment de revolucionari no el porten la societat, el porten els magnates, o no? La gent tan boja, no? Com tenim els Trump, tenim els centrals. És que estem en una situació molt complexa. Molt complexa, un argument. Bueno, ara que deies el model d'oportunitats, no? Me venia al cap perquè, bueno, està relacionat però no, el llibre de Maria Huertas, de 9 nombres, no? Quan parla de donar-li a la gent l'oportunitat, per exemple, que trie la seva pròpia roba, no? I clar, la presó és un poc... O sigui, el psiquiàtric i la presó tenen... Bueno, és que la presó ara és un psiquiàtric. A més del 40% de la gent té problemes de salut mental, trastorn mental greu, el 65% està medicalitzat i que actualment és la realitat. El que passa és que les persones no exerceixen el seu dret. Tinc per ahir, després ensenyaré, és una de les qüestions de reivindicació que fem ara i estem en el soc penitenciari, és que no sols parlen dels drets penitenciaris, sinó que puguen dir, oi, que no tinc metge. És que el mes que ve la presó de Villena se queda sense metgessa. O sigui, ja no estem parlant que no hi ha atenció en matèria de salut mental, estem parlant que no hi ha atenció sanitària primària en les presons de la Comunitat Valenciana, a excepció de Castelló 1. Castelló 1 ha aconseguit completar la d'RTP, però és l'única presó de tota la Comunitat Valenciana. O sigui, és un tema molt greu. És un tema... Sí, els serveis més bàsics, no? Sí, que te trobes malalt bàsic i no... Això vol dir que si tens una qüestió aguda, ningú te la detecta. És un tema... I després tot el maltractament institucional que hi ha allí, en un sistema molt tancat, en funcionaris molt cremats, en funcionaris de tots els tipus, pues, hi ha sociopatia. En el resto de la societat pues, hi ha funcionaris que... Però sí, és així. Hi ha funcionaris i funcionaris molt bones, però hi ha gent que maltracta les persones que estan allí. Perquè has creat un espai que és una olla a pressió, no? Una olla ahí que està ahí. Sí, però si hi ha un maltractament en les àrees de... O sigui, en els pavellons de salut mental i me tenen una presó, no? Que damunt... Bueno, ahir jo te vaig a dir que les unitats d'abús dels hospitals de la ciutat de València no tenen res que envejar una presó. No, jo ja, per això... Ojo, les reduccions, la reducció de la persona... Tu el primer que te trobes en un espai d'abús aquí en la ciutat és un segurata, la porta. La mancança de serveis. Nosaltres podem dir, nosaltres treballem en salut mental, que no mai hem reduït a ningú. Mai en la vida.
I les vivendes tutelades són de trastorn mental greu, o sigui, i no mai hem tingut, home, si hem fet un ingrés, sí, hem tingut que tractar algú que vaig a l'hospital, però hi ha hagut casos que hem decidit que no vaig anar a l'hospital i seguir a la casa acollida pel maltractament que hi ha a l'hospital. I després queixes desorientat i no tens on anar, perquè no hi ha un espai de cures, no hi ha recursos suficients, perquè tot s'ha apostat a lo residencial, no venim d'ahir, el que també diu Maria Huertas, no? Venim de lo residencial, tanquem Vétera, que se tenia que tancar, no creem cap espai, llevar de les residències que estaven per ahir en les urbanitzacions, el que dona una pastilleta, però és que el tema de salut mental no és una pastilleta, el tema de salut mental és activitat esportiva, oci, comunitat, hi ha diferents graus, però quan tu la persona tractes en carinyo, en estima, tot això hi ha unes revolucions en la persona brutal, i la medicació va baixant, i la persona va tindre una altra mirada més neta, o sigui... Jo me'n recorde, és que no me'n recorde quin era el nom del psiquiatre, però els experiments estos de cases de crisi en Itàlia, per exemple, obertes, que tu pots entrar, estar ahí durant la teva crisi, no? I després anar-te'n. Clar, si aquí en Espanya, la gent que conec que ha estat ingressant, ha tingut una experiència d'ingrés tan horrible que no vols tornar mai en la vida, doncs ja pots estar en un brot psicòtic que és que no vas a tornar allí on t'han tractat molt malament. I això és un problema també en la intervenció, perquè clar, si tu una persona necessita un ingrés, el normal és que se fes un ingrés, però si l'ingrés acaba sent traumàtic... Clar, és que la ciutadania en general no ho sap, ho saben les famílies que tenen casos així. I l'abandonament. Ara, per exemple, sí que hi ha una qüestió que estem treballant ara fort, en Maite i tal, perquè vam ser pares d'una idea que era la creació del SACEM, que és el Servici d'Acompanyament Salut Mental a la Població, que és un grup de carrer format per psiquiatres, treballadors socials, educadors socials, integradors socials, que han d'acompanyar a les famílies i tal. El tema d'acompanyament infantil, després l'acompanyament, i això faria molta prevenció. I al final no tindries que institucionalitzar tanta gent, sinó que al final tindrem un acompanyament, hi hauria un tractament més suau i tindries en comunitat, i d'ahir, això és el futur ha d'anar per ahí. Que si hi ha alguna persona amb una vivenda tutelada, després ha d'anar a un CEM o una residència que sigui algo temporal. No és que m'envien allí i d'allí ja no isc. Clar. Hi ha molt poqueta gent que enviem o derivem a un CEM. Si un CEM sempre té l'opció d'eixir. La idea és la vida de vida independent, siga la que siga. I també respectar aquest tipus de vida. Que els paràmetres de la societat general pues no és el dels paràmetres de les altres persones. Això és així. I enguany pues, els resultats estan ahí, els resultats d'acompanyament excel·lents. Enguany, la inversió que hem fet l'any passat, però hem donat unes pèrdues, 50.000 euros en pèrdues, alguna cosa així, però és que estem en l'entorn social. El problema és que se ens calcula des de paràmetres capitalistes i empresarials. És veritat que tenim que tenir al final la gestió perquè no se'n vaig, no? Que sí que és un desastre. Però, clar, nosaltres, el nostre input, el nostre producte són les persones. I nosaltres volem tenir uns espais dignes, volem tal i clar. No s'entén, i clar, també la precarietat, hem treballat molt perquè no sembla precarietat, però encara sembla precarietat. Hi ha subvencions que potser tu tens a la persona contractada de gener i és la resolució en novembre. No, hombre, això vol dir que t'ho paguen l'any següent. Clar, el senyor les pensions. El tercer sector jo crec que està molt maltractat, i també ara el model que hi ha ara de concert, que és ideal, que està molt bé, també ens estan convertint en l'ATT barata de l'administració. O sigui, no acabem d'aconseguir mai un equilibri, no? Nosaltres per això estem en diverses xarxes, estem la APN, la xarxa de pobresa, estem la coordinada d'entitats de penitenciari, i, clar, estem en la de Pobreza Cero de Nazaret, i, clar, és que no haurien d'existir, hauria de ser tot un servei públic. Clar, és el tema que hauria d'haver. O la visita al psiquiatre, que és una persona que ha de ser de confiança, no pot estar basada en te visita, mira, tu ja eres no sé què, eres no sé quantos, toma la pastilleta, no. Hi ha d'haver un treball de confiança i confidencialitat en la persona que tens enfront i acompanyar-la en totes les raons i històries que té, perquè en la salut mental pues, no és el que la gent se pensa, hi ha molt desencadenants de la salut mental. No? Aleshores hi ha que treballar l'origen de per què a una persona li passa això, que no tot és genètic, o sigui...
el tema traumàtics familiars, de la infantesa, hi ha moltes qüestions, tipus de vida que portem, l'estrès, clar, hi ha qüestions ahí, l'addicció, la droga, està ahí, o sigui, és una qüestió. Però és tot molt mecànic, no? Vas al metge, te veu 10 minuts, hasta que te den la pastilleta, no? Però això passa... Pues és igual. Pero pasa un constipado común, lo que siga. Ahora te digo, no te puedes tomar el antibiótico, pero yo tengo que anar a trabajar. Lo ideal sería quedarte en casa, en calders y tal cual, pero com és el sistema que fem tots, pues al final ens automediquem, però al final no, que tinc que fer això, tal qual. No tens la cura del moment de procés vital, no, això no existís. Sí, i en una comunitat també, no? Perquè la soledat no tindré qui parlar. Un altre, sí. No sé, en el cas... Això, vinc en el cap en mare perquè hem parlat en mare este matí. Però una persona que ha fet un procés migratori i no ha arribat així i no té qui parlar, això emmalaltix, òbviament. Bueno, i el trauma que portes, el fet d'un trauma que portes de fugir del teu país i les condicions que se donen en aquesta fugida, perquè si has vingut en patera, això tens un trauma ja. Tens el dol de deixar la teva terra. La sensació de soledat, la por que te detenguen. I les dones damunt són víctimes també víctimes de trata, de violència i de violència també de gènere. O sigui, ojo, és que... I damunt no pots denunciar, no estàs ahí, perquè i damunt l'aprofitament que hi ha al sistema també. Això seria un altre tema, no? Puc recomanar a mi. Però també l'aprofitament, no? D'ara quan diuen, no queremos migrantes, no queremos tal, perdona, però és que, a veure, si la gent que renta els culs de la nostra gent, la gent que trau els fruits del camp, la gent que se dedica als treballs i l'hostaleria són gent migrada irregular. O sigui, no seria millor acollir-los de manera en dignitat, que ja tenen el treball, reconèixer el treball, que cotitzen, que tenen una vida digna. Però se crea aquesta màfia que hi ha ahí, que retroalimenta. Jo un estiu vaig anar a estiuetjar ara li dono una oportunitat 10 anys després, a Almeria, i no vaig poder. Vaig tenir que tornar d'Almeria. No vaig poder veure aquests mars de plàstic, la població subsahariana que hi ha ahí. Jo estava en les Pedres Negres i això, no pots estar al paradís i veure una situació medieval, ahí, feudal. Ja, vaig a donar una oportunitat, però ho tenim ahí, o sigui, no està tan lluny, És imprescindible, tot el camp depenia de tot. O sigui, jo anava a collir taronja fa 10 anys i per ahí. Bueno, ja no queda gent dels llocs, dels pobles, de Nules, d'Artana, no queda gent molt major que s'està jubilant ara. No hi ha ningú. No hi ha ningú. Qui té que fer això? O sigui, no se pot prescindir, no se pot. Però aleshores perquè no estàs en dignitat, o sigui, tu tens ahí, clar, un contracte, que puguen treballar, i això és públic. O sigui, ahí és una història complicada. Demà a la Facultat de Dret, presentem sempre a la Facultat de Dret, i presentem el quart informe de l'Observatori. Hem aconseguit, a més, que l'estat espanyol hagi estat condemnat per vulneració de drets humans en la presó. El que passa és que nosaltres el que li volem dir que no era una excepció, que la norma és aquesta, perquè una persona que nosaltres teníem, bueno, és que hi ha vulneració de qüestions. És veritat que ara nosaltres hem decidit no callar-nos, sinó denunciar. Ara, per exemple, tenim un cas d'una persona que estava a una vivienda nostra, sí, una dona, que va anar amb la mascleta que havia perdut el mòbil, el van detenir per fer-li una notificació. La van detenir en Zapadores, va entregar una notificació i a nosaltres ens van cridar que si li podíem anar a portar la medicació perquè anava a passar a la presó. I estava la noia i Raquel, la xica del Moño Blanc que estava ahí, que és una advocada molt bona i que es treballa amb nosaltres, i estàvem celebrant el seu aniversari, que és un diumenge. I dius, tenim que anar-hi. Després vam anar allí i vam estar allí. Estava en l'esclosa, manillada, i la havien llevat les ulleres. Ostres! I ella té una persona amb esquizofrènia, paranoide, i tal. I tu dius, per què fas això? Hi ha un protocol, i nosaltres hem denunciat això a Fiscalia ens ho ha comunicat, que pot ser un delicte d'odi. Nosaltres no pensem que sigui un delicte d'odi. Nosaltres pensem que és el maltractament institucional de no seguir els protocols. I també li van dir, quan va arribar ella, li van dir, ostres, lleveu-li, no li van llevar, i nosaltres li van dir, si és que està una vinda tutelada a nosaltres, pues tiene que ir al juez, y que el juez quite no sé què, nos dé autorización. Vam anar al xutxat, nos van presentar, ens van entregar la notificació, que la notificació, no vos sapigueu, era una que estava desfasada de feia 3 anys. Què dia?
que ella havia sigut condemnada perquè tenia un problema de salut mental i havia cremat no sé què, però ella estava absolta, però tenia que buscar un espai, ella tenia que buscar un espai psiquiàtric on estar perquè la tractaren. I si no, entraria al psiquiàtric que te fa un calent. Ella. I era aquesta notificació que ja la tenim i nosaltres ja vam comunicat a nosaltres. I a mi la crueltat del sistema, no? Estàvem ahí... Sí, perquè nosaltres participem també de la diversitat i també anem a la marxa, a l'orgull, de manera independent, i ara anem en Calcicova, en la xarxa de VIH, i sí, també anem a la marxa del 8M, i també estem ahí com molt... El 25 de novembre també, perquè, clar, una cosa important que nosaltres tenim que treballar és la visió de gènere en un col·lectiu també del victimari de la presó, clar, és fonamental. I ahí la cultura isa, hi ha que treballar-la i transmetre-la a nosaltres i a ells també. Hi ha uns rols ahí, nosaltres trobem en la presó uns rols molt tòxics, molt